Bona tarda. Som a les portes de la Setmana Santa. Per alguns seran 10 dies de vacances, per altres un cap de setmana llarg, com a molt de 4 dies. Ja us avisem que avui, el dia 15, farà olor de primavera, d'escapades, de palmes, de mones i també de processons. Avui l'aeroport del Prat és un dels dies més forts d'aquesta operació sortida, amb un total de 926 operacions entre enlairaments i aterratges. És un 0,5% més que l'any passat, però en el còmput general de tot el conjunt d'aquests dies festius és un 10% per sota respecte als anys abans de la pandèmia. Tot i que les menjaríem durant tot l'any, les mones són típiques de Setmana Santa. Les regalem als padrins, als fillols, el dilluns de Pasqua. Avui entrem a una de les pastisseries més emblemàtiques de Barcelona perquè ens ensenyin des de les més modernes fins a les més tradicionals. Les processons de Setmana Santa són un acte molt estimat per la comunitat andalusa i un dels moments àlgids és la saeta, un cant amb molt de sentiment i molta tradició. N'hem parlat amb tot un expert, el cantaor Blas Maqueda. I avui també passarem per Sabadell, just el dia que hem sabut que un veí d'aquest municipi es va suïcidar dimarts passat després de ser desnonat del pis on havia viscut els últims 30 anys. Sí, segons ha fet pública la plataforma d'afectats per la hipoteca a través d'un comunicat via xarxes socials, es tracta de l'Àlex, que és un veí major de 70 anys que vivia amb la seva dona durant 30 anys en aquest pis del qual va ser desnonat i, donada tota la circumstància, va marxar i es va suïcidar a un parc proper a la zona. Obrim el mapa de la nostra via d'avui, avui dedicada a la Setmana Santa. Passarem per tots aquests municipis buscant històries de tradicions o, si més no, del que significa la Setmana Santa per molts ciutadans de la regió metropolitana. De fet, durant aquests dies, qui més qui menys aprofita per fer una escapada. Això es nota, per exemple, aquesta tarda ja a les carreteres amb més trànsit del que és habitual i també a l'aeroport del Prat, on s'han programat més operacions respecte l'any passat. De fet, anem fins allà, que hi tenim el Lluís Rodríguez. Lluís, què tal? Molt bona tarda. Ara mateix, quina és la situació? Què tal? Bona tarda. Doncs així és. De fet, Setmana Santa és sinònim aquí al Prat del Llobregat de vacances, concretament en aquest aeroport, on d'avui a més és un dels dies forts. En aquest primer tram d'inici de les vacances s'esperen un total de 926 operacions. Això és un 0,5% més que les que teníem, per exemple, l'any passat. Però, en canvi, si mirem el còmput general del que va ser la Setmana Santa completa, doncs encara estem per sota de xifres d'abans de la pandèmia. En concret, un 10,7% menys quan, per exemple, el 2019 es van fer un total de 10.700 operacions. Sí, com sigui, hi ha un degoteig constant, com podeu veure per aquí, de persones amb maletes amunt i avall, també amb vols que s'enlairen per aquí a l'aeroport del Prat pràcticament cada dos minuts, i amb una, com deien, jornada força mogudeta que comença poc a poc a recuperar aquestes xifres de trànsit que teníem abans de la pandèmia. A banda del d'avui, el proper dia, amb més activitat intensa aquí en aquesta infraestructura, serà dilluns de Pasqua, quan en total s'esperen més d'un miler d'operacions. Serà el dia més fort de totes les vacances, seguit també del de diumenge, no el d'aquesta setmana, sinó el de la que ve, amb pràcticament 950 aeronaus que aterraran o que s'enlairaran des d'aquí, des de l'aeroport del Prat. I per conèixer com també s'està vivint aquesta operació sortida per les vacances de Setmana Santa, també connectem amb altres punts del territori. Ho fem amb el company Adrià Rossell, de Vallès Visió. Bona tarda. Doncs sí, avui moltes persones afortunades comencen les vacances de Setmana Santa i això significa que a les carreteres també comença una operació sortida que moltes vegades va lligada a retencions a les vies principals de tot el territori. Una d'elles, la més principal de totes, és l'AP7. Al seu pas per aquí, als Vallesos, durant tot el dia la circulació ha estat majoritàriament fluida. Hi ha hagut algunes petites
petites estones que hi ha hagut circulació amb retencions, però ara mateix, a aquesta hora, la circulació és fluida en ambdós sentits. Només queda un petit tram d'uns 17 quilòmetres entre Gelida i el Papiol, que compta amb circulació amb retencions o també en circulació congestionada. Tot i així, s'espera que el gran gruix dels vehicles surti de l'àrea metropolitana de Barcelona a partir del proper dijous, quan la gran majoria de les persones agafa vacances de Setmana Santa. Gràcies, Adrià. Veiem, per tant, que les carreteres per ara van força fluïdes, tot i ser aquesta primera fase d'aquesta operació sortida. Dèiem que són uns dies de moviment, de sortides, d'escapades, més vols a l'aeroport, més cotxes a les carreteres, i els més previsors es preparen el viatge amb temps, a vegades fins i tot passant per una agència. En aquesta època són habituals les destinacions religioses del Pròxim Orient, tot i que el conflicte que hi ha a la zona fa que moltes d'aquestes destinacions ara mateix no siguin segures. Ara bé, Clara Armengol, què tal? Molt bona tarda. Cap a on viatjarem els catalans aquests dies? Bona tarda, Vanessa, bona tarda a tothom. Doncs viatjarem, però tampoc viatjarem gaire lluny. Això que acabes d'explicar del Pròxim Orient és exactament el que ens han explicat les agències amb les que hem parlat d'aquí de Granollers, justament la que està darrere meu i les altres que hi han repartides sobretot per aquí, pel centre de la ciutat. Què ens han explicat? Primer, Setmana Santa tampoc és una de les temporades més fortes que tenen ara, perquè les agències treballen sobretot amb gent gran, molt jubilats, i no tenen temporalitat, viatgen al llarg de tot l'any. Després ens han explicat que al ser pocs dies molta gent fa escapades properes de 2-3 dies i que per una escapada així no van a una agència de viatges. També ens han explicat una cosa curiosa. Es veu que si la Setmana Santa cau al mes d'abril, es venen més viatges que si cau al mes de març. Sembla ser, potser, perquè el dia és més llarg, fa més calor, penso jo que potser la gent se li ha fet molt llarg l'hivern i ja té moltes ganes de marxar i no esperar a l'estiu. I l'altre factor que deies tu és aquest de la guerra d'Israel i Gaza, que ha frenat i molt els viatges del Pròxim Orient, que acostumen a ser Egipte o Jordània, uns destins típics de Setmana Santa. Per exemple, l'any passat es va vendre molt tot el que... Clar, és un destí, per exemple, per fer tot el que són Egipte, Jordànies, tot aquest tipus de països. Per què? Perquè no fa tanta calor, es fa en una setmana, és bona època. Tots aquests destins, des de la guerra de Gaza amb Israel, des del mes d'octubre, estan tocats, aquests destins. I costa, encara que en aquests dos llocs doncs no passa res, però clar, bueno, la gent ho associa que està a prop d'Israel, i han sigut destins tocats, i aquest any això no s'ha venut. I, per exemple, l'any passat es va vendre per Setmana Santa, perquè són llocs ideals per anar-hi en aquesta època. El que sí que ens diuen les agències és això, que treballen molt a llarg termini, que al gener ja comencen a preparar viatges de cara a l'estiu, i també es veu que es viatja molt a la tardor, i que aquest any, i des de l'any passat ja, hi ha un destí emergent, hi ha un destí de moda, que és el Japó. De llarga distància s'ha venut algun Japó, que aquest any el Japó és un, bueno, és un destí que està emergent, que és un destí que està molt sol·licitat. Per què? Perquè els anys de la pandèmia, doncs, va ser un destí que va estar tancat i va ser dels últims països que van obrir el turisme, i ara està, doncs, com emergent. I també s'ha venut alguna de llarga distància al Japó, perquè ara també és l'època, a la primavera i la tardor és època que es fan viatges al Japó, precisament per la floració i tot això. Sigui com sigui, el que diuen des de l'Associació Corporativa d'Agències de Viatges Especialitzades d'Espanya és que aquesta Setmana Santa es vendran més viatges, entre un 5 i un 10% més de viatges que l'any passat, i que sobretot són destins urbans, capitals europees, i anant molt lluny, Nova York. Ara, cal tenir els dies per fer un viatge a Nova York o al Japó. Gràcies, Clara, que vagi bé, i molt bona tarda. I no podem parlar de Setmana Santa sense anomenar les mones de Pasqua. Encara queden molts dies, fins dilluns, l'1 d'abril, no les podrem tastar, però ja les podem veure a les pastisseries, i els padrins més previsors ja les tenen comprades o bé encarregades. Laura Arias, què tal? Molt bona tarda, ens quedem a Barcelona. Quines són les mones protagonistes d'aquest any?
Molt bona tarda, Vanessa. Doncs, com us podeu imaginar, les mones més modernes, les que són figures de xocolata, són les que tenen més èxit entre els infants. I podríem dir que la tendència és fer mones d'autor, però cada cop els infants marquen aquesta tendència i demanen tot allò que veuen a la televisió. Però nosaltres hem vingut a la Colmena, una pastisseria que es va crear ara fa 156 anys gairebé, els farà el proper 7 d'abril, i parlem amb el seu propietari, el Josep Maria Roig Campmajor. Molt bona tarda. Bona tarda. Quines són les tendències de mona aquest any? Bueno, jo cada any sempre he sigut lo de la tele, vull dir que els dibuixos animats són els que marquen, perquè les criatures estan enfocades a la tele i disfruten veient les cosetes, dibuixos animats que hi ha. O sigui, el Nui aquest, ara aquest any perquè hi ha lo de la... de la Barbie de Nasso, que clar, això també ha tirat bastant. Ja heu fet un cotxe de la Barbie, eh? Sí. Els Pikachus també són a sortir, i aquestes coses habituals, doncs hi ha els que hi ha sempre, perquè hi ha uns dibuixos animats que els repeteixen i repeteixen, i van passant generacions de criatures, i tornem amb el mateix. Però bé, sempre el de la tele és el que marca. I vosaltres com sabeu què és el que agrada més cada any als nens? Bueno, sí, ho sabem, perquè tinc 7 nens, 7 nets, i llavors, clar, ja, a vegades també els he acompanyat un moment donat a veure la tele, però ells són els que t'ho diuen, el que els agrada. Ja estem de diferents edats, hi ha uns que ja no, la tele ja no els interessa. Potser la Barbie, els més grans sí, però als ninos petitets no els interessa gaire ja. En tot moment estem parlant de les mones de xocolata, aquestes figures, però aquí també feu mones tradicionals, fins i tot la mona Cristina, que és la més tradicional de totes. Sí, sí, això ho fem totes les pastisseries, vull dir, no és cap problema. S'ha fet tota la vida i segueix fent-te. Llavors hi ha gent que tenen la costum i la tradició de menjar-se-la, sigui el divendres sant o el dilluns o el diumenge de Rams, el diumenge de Rams no, el diumenge de Pasqua, perdona, m'he passat, el diumenge de Rams és aquesta setmana. I llavors, bueno, n'hi ha que ho feien el seu antigament, si ho feien per regalar amb els fillols, però jo crec que la gent ho compren per menjar-se-la de postres, sense que hagi el fillol o no. I crec que és com la coca de Sant Joan i els tortells de Reis, és una altra de les diades nostres de les pastisseries que segueix conservant. Potser algun menys que abans, però seguim, els bunyols, etc. el que es fa. Doncs moltíssimes gràcies per explicar-nos i ensenyar-nos aquestes mones i que vagi molt bé aquesta campanya de Setmana Santa. Esperem-ho, que hi hagi sort, sí. Aquí a la Colmena cada any venen aproximadament unes 500 mones i la meitat són tradicionals i la meitat de xocolata, un 50%. Pel que fa a tota Catalunya, aquest any el gremi de pastissers esperen vendre unes 800.000 mones. Així que padrins i padrines de Catalunya, jo entre ells, ja podeu anar a buscar les mones pels vostres fillols. Només penso en l'olor que deu fer aquí dins, Laura, i ja te'n vegem des d'aquí, des dels estudis. Gràcies, que vagi molt bé. Bona tarda i bones vacances, també. Com també fa molt bona olor, un plat ideal per menjar aquests dies. El plat de Mataró, o el que és el mateix, els pèsols amb sèpia i patates, o la sèpia amb pèsols i patates, perquè l'ordre dels factors no altera el producte. És un àpat que s'elabora amb els pèsols i les patates que es conreen al Maresme i amb la sèpia que es pesca a la costa maresmenca. Aquest any hi ha 6 restaurants de Mataró que inclouen els seus menús per Setmana Santa, entre ells la Batana. Betty Doñate, què tal? Molt bona tarda. Suposo que ens faràs entrar gana, no? Tu també, molt bona tarda. Bona tarda. Ja fa 27 anys que la capital del Maresme té aquest plat de Mataró, que, com dèiem, doncs està format per sèpia, pèsols i patata, o l'ordre dels productes, dels factors no altera el producte final. Aquest any hi ha 6 restaurants que ofereixen aquest plat fins al 1 de maig, de fet, no només durant la Setmana Santa, i el que volem explicar és quines complicacions té un plat com aquest, i li preguntarem a la Bet Jurado de la Batana, que és un dels restaurants que participen en aquestes jornades que ofereixen aquest plat de Mataró. Hola, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Pues, a veure, la complicació realment és el que vulguis posar, no? És un plat molt bàsic, vull dir, són un sofregit, és patata, és pèsol del Maresme, de Llavaneres, és una bona sèpia d'Arenys o de Blanes, és igual, però tot del país. Llavors, una bona picadeta. El tema sempre és el sofregit, el xup-xup, val? I molt de carinyo. Bet, anem a veure com està quedant aquesta olla. Vinga. Ara la podem ensenyar en directe, a veure. En Pere s'hi apropa, com podeu veure. Està xup-xup. La pieta està, vamos,
Està espectacular, molt tendre. És que, clar, el tema és que ha d'estar bastanta estoneta. Si la fas amb olla de ferro, colat, doncs que quedi tubeta, que quedi tendre. Per què creus que agrada tant aquest plat? Perquè és un plat molt d'aquí, és un plat molt, molt català, és molt del Maresme, i el tema de la dolçor del pèsol amb la sèpia tubeta, amb el sofregidet, la patata, que agafa tot el gust del suc, és fantàstic, és boníssim. Molt bé, moltíssimes gràcies. Recordem els altres restaurants que participen en aquestes jornades, que es fan des de 27 anys aquí a Mataró per promoure aquest plat. Són l'Harmonia, la Nova d'Axana, el Camineto, el bar del Cafè Nou i també el bar Iluro. I no deixem de parlar de Setmana Santa, perquè sabem que és una celebració molt arrelada a zones d'Espanya com Andalusia, i que la segona meitat del segle XX van venir molts andalusos aquí a Catalunya. Van portar aquestes tradicions, com les processons, per exemple, i també la possibilitat de reunir-se en família per degustar dolços i altres menjars tradicionals. Però això ens ho pot explicar molt millor en Manel Gómez, des de Martorell. Efectivament, Beti, tu ens posaves la mel als llavis, nosaltres no ens quedarem enrere, espectacular, clar, el de Mataró, però, com dius, aquí Setmana Santa a Catalunya es celebra, sobretot amb moltes tradicions rebudes de molts llocs d'Espanya, com deies, la gastronomia andalusa. I diem andalús perquè la gastronomia del sud està molt present a les llars de famílies, sobretot famílies que van migrar als anys 60 i 70 cercant un futur millor i van arribar aquí a Catalunya. La Setmana Santa és una època, com deies, de trobada, sobretot al voltant de la taula on podem degustar plats espectaculars, com per exemple el potatge de vigília, la truita de gambetes o les grans i espectaculars i famoses torrijas andaluses. Les gaudim tots durant aquesta Setmana Santa, però per exemple la Maria ha heretat totes aquestes receptes de la Rosario. És bonito de seguir conservando tradiciones que hoy, por desgracia, se van perdiendo, ¿vale? Pero que nosotros intentamos, de padres a hijos, de los hijos a sus hijos, de intentar que siga. El Viernes Santo siempre lo hemos respetado, siempre había el típico bacalao con tomate. Luego, por parte de mi padre, pues siempre le parecía que lo esperabas con ansia, ¿no? Que puedes comer todo el año, pero las torrijas de Semana Santa, las perrunillas. La Rosario és la que m'empenta dia a dia, intenta traspassar-li i heretar-li aquestes receptes a la seva filla, però el que sí que ella és molt activa, per exemple, en tradicions tradicions religioses i processons. Si no es pot, per exemple, traspassar aquesta tradició als nets, el que sí que no volen perdre és l'espectacular tradició i la trobada familiar al voltant de la taula. Però ella, si no traspassa aquestes tradicions gastronòmiques, el que sí que inculcarà és que no es pugui menjar carn durant Setmana Santa. Ya lo traíamos de allí y como venía con la familia, pues te van enseñando de todo. Y yo iba recordando y a mis hijos le iba haciendo, ay mamá, pues esto me gusta, ay mamá, pues esto también. Y así han salido, que están deseando que llegue la Semana Santa para comer. Me gustaría que mis nietos la siguieran también. Y confío en que sus padres, en este caso su madre, se las enseñe. Com veieu, aquestes tradicions, sobretot tradicions gastronòmiques, ens porten a què ha passat aquesta Setmana Santa absolutament tot. I pensant en les torrijas, haurem de començar a fer gala d'aquesta inscripció al gimnàs que vam fer a principi d'any i que no hem utilitzat per preparar l'operació biquini. Jo, després de les torrijas i dels pestiños, evidentment, no, Manel, m'imagino, ara gaudeix de la Setmana Santa en la seva plenitud. Gràcies, Manel, que vagi bé. Adéu, molt bona tarda. I diumenge és diumenge de Rams, també conegut com el Dia de la Palma. Aquests dies es pot visitar la tradicional Fira de Rams a la Sagrada Família i allà hi tenim a la nostra companya, l'Aina García. Anem fins allà a veure quin ambient hi ha. Aina, què tal? Molt bona tarda. A veure què podem trobar en aquesta fira, òbviament, palmes i palmons.
Doncs, Ivanesa, podem trobar moltes palmes i palmons de diferents mides, però també podem trobar rams de llorer i tota mena d'ornamentació perquè cadascú pugui personalitzar la seva palma o palmó, com per exemple alguns ous, així relacionant-ho també doncs, amb la Pasqua. Aquest dijous 24 de març és aquest diumenge de Rams, que és una festa tradicional que commemora l'arribada de Jesús a Jerusalem amb palmes, palmons i rams de llorer, i és per això doncs, que aquesta tradició s'ha mantingut i per això aquí també el diumenge de Rams doncs, es fa aquesta benedicció de la palma i per això trobem totes aquestes paradetes així de palmes i palmons. Les palmes i els palmons són uns articles artesans que tenen un procés molt especial a l'hora de treballar-los i estan tapats del sol perquè no es quedin verds i és per això que sempre els veiem de color groc perquè d'aquesta manera és més fàcil poder treballar-los. Hem pogut parlar amb una venedora, amb la Conchi Muñoz, que ella ens ha explicat doncs, que porta molts anys en aquesta fira però que és una que cada vegada veu que s'està perdent més aquesta tradició. Porto uns 10 anys, més o menys, però aquesta fira té tradició de, doncs, no sé, potser 40 o 50, de fa molt temps. I venem doncs, el típic per beneir per ara pel diumenge de ram, llorer, farigola, els rams típics que porten les senyores grans normalment, i després els palmons i les palmes, ous decorats, que els nanos pengen als palmons, i bueno, és una tradició religiosa, però també una mica és... bueno, perquè als nens els agrada perquè comparteixen amb la família, vull dir que fora de que si van a missa o no van a missa habitualment. És com una tradició de regal i de compartir amb la família i bueno, és una tradició que s'està perdent cada vegada més, cada vegada més. Són també doncs, molts padrins que venen en aquesta fira de rama a comprar les palmes i els palmons. Per exemple, la Maria José ha vingut aquí a comprar una palma i ella ha destacat doncs, que ve cada any, però que aquest any sobretot destaca que hi ha menys paradetes. Ens agrada mantenir-la, el que passa que cada any havíem vingut aquí a la Sagrada Família a buscar la palma o el palmó i veiem que aquest any ens ha sorprès que hi ha moltes menys parades. I bueno, el diumenge sí, anem sempre, bueno, pugem a Puigcerdà i beneïm el palmó. I bé, doncs aquí, en aquesta Fira del Ram aquí a Sagrada Família, estarà fins al 24 de març i es podrà venir a visitar de 9 del matí fins al 9 del vespre. Així que bueno, animem a tots els que hagin de venir a beneir la palma, que aquí tenen unes paradetes amb moltes palmes i molts palmons. Com a mínim per no perdre la tradició. Gràcies, Aina, també, que vagi molt bé. I el barri de Llafia de Badalona fa més de 40 anys que celebren de forma intensa la Quaresma i la Setmana Santa. És l'hermandat del Santísimo Cristo Redentor i Nuestra Señora de la Soledad qui s'encarrega de preparar les processons com les que es fan, per exemple, a Andalusia. A la parròquia de Sant Antoni de Pàdua hi tenim l'Àngel Hernández. Molt bona tarda, Àngel. No sé si ho tenen ja tot preparat per demà. Molt bona tarda, Vanessa. Doncs aquí ja ho tenen gairebé tot enllestit per la primera processó de demà, que és el dissabte de Passió, i que dona el tret de sortida a la Setmana Santa aquí a Llafià. A Llafià, un barri on hi ha una gran part de la població dels veïns són d'origen andalús. Una tradició que han mantingut i, per tant, en aquestes processons no falten els ciris, les saetes, els natzarenos i també els costalers. I per aprofundir, tenim amb nosaltres el Manuel Martínez, que és l'hermano major d'aquesta parròquia. Molt bona tarda. Bones tardes. Manuel, ens pots explicar una mica en què consisteix aquest pas que tenim aquí darrere nostra? Bueno, estáis viendo ahora el paso sin adorno alguno, porque justamente los preparativos empiezan a partir del lunes. Hoy estamos comenzando en el patio, como habéis visto, el paso que saldrá mañana, que es el paso del Carvario. Entonces aquí tenemos el paso que este año está de celebración, 25 aniversario de la llegada de Cristo Redentor, esta imagen que fue tallada en Sevilla, por Manuel Martín Nieto, y después tenemos pues todo el paso, no sé si estás viendo, que está todo oculto para protegerlo del polvo, ¿vale? Entonces esto ya esta semana iremos vistiéndolo, quitándolo, despresentándolo para que pues hacer todo el trabajo propio de la Semana Santa. La processó és la prova de foc, però això no és d'un dia per l'altre. Quant temps porta doncs, els assajos? Des de quan es comença? Este año ha sido fatal, porque Navidad y Semana Santa. Prácticamente desde el mes de noviembre, de septiembre, ya se empiezan los primeros detalles. Conforme pasan los meses, va aumentando pues, todo el trabajo, ¿no? Pero verdaderamente es todo el año, ¿eh? Los ensayos empiezan en enero. Este año han empezado en enero debido al adelanto de la Cuaresma. Entonces, cada semana
hay los ensayos por cuadrilla. Las cuadrillas son los grupos de cada paso, ¿vale? El Carvario, la Virgen de la Soledad y el Santo Entierro. Després també estem veient allà un grup de persones, un grup d'homes que estan tallant flors, sí. Concretament roses. Ens pots explicar doncs, per què serveixen aquestes roses? Quina és la seva funció? Estas flores, partes serán para los centros, para los centros de los pasos, y otras serán para petalada. La petalada es arrojar flores deshojadas desde algún balcón o desde algún punto por donde transcurre la procesión. Moltes gràcies, Manuel. Doncs, Vanessa, doncs aquí els deixem que ja estan gairebé tot enllestit perquè durant aquesta setmana el fervor, la fe, el sentiment i també l'olor d'encens protagonitzaran els carrers de Llefià. Gràcies, Àngel, des de Badalona. I com passa amb d'altres festes, la Setmana Santa també té la seva banda sonora. A casa nostra són típiques les caramelles, però també té molt de pes la saeta. És un tipus de cant molt arrelat, sobretot, entre la comunitat andalusa. L'Enric Ventura n'ha fet un curs intensiu, no sé si ens encantarà alguna, però segur que ens explica algun secret. Enric, què tal? Molt bona tarda des de Terrassa. Explica'ns. Sí, sí, us explico, perquè jo crec que si cantés una saeta rebríem més querelles que si fes la connexió disfressat de Virgen del Rocío. Jo només us faig la part de la teoria i aquesta ens diu que la saeta és un cant d'origen religiós que es va aflamencar en el canvi del segle XIX al segle XX. Abans, simplement, era com una oració recitada, però després va confluir amb altres pals del flamenc i és aquesta saeta flamenca més popular avui dia. Tot això m'ho ha explicat el Blas Maqueda, que en sap un niu de saetes. Ell es treu mèrits, però ja us asseguro que ha guanyat uns quants premis per cantar saetes. I això alguna cosa deu voler dir, perquè per començar, la saeta té la complicació que es canta a capella, sense cap mena d'acompanyament instrumental, per tant, tot el pes recau en la persona que ho canta. Per tant, aquí ja veiem una diferència respecte a altres cants estacionals, com poden ser les nostres caramelles o les nadales, que això tothom s'apunta a cantar-hi, però la saeta s'ha de saber. Però a més, la saeta té aquest caràcter religiós. De fet, doncs, les lletres sempre estan vinculades a la passió de Crist i, per tant, doncs, són més tristes que no pas alegres. Però, segons m'explicava el Blas Maqueda, la clau per diferenciar un gran cantant de saetes d'un de simplement bo és que tingui aquesta fe i la sàpiga transmetre, que es creu allò que està cantant perquè arribi a les persones que l'escolten. Se ha de saber i hay que tener... Lo más importante de la saeta es que el que la canta crea. Que crea en lo que está haciendo allá la imagen esta y la fe. Tú sientes un cantador que tiene muy buena forma, tiene buena voz, que es una materia prima, se la aprende y la canta bien. Pero si no está la fe por dentro, se nota. Se nota el que canta con la fe y el que canta por cantar. Aquí on el veieu, el Blas Maqueda mai s'ha dedicat professionalment al flamenc, però ha actuat a escenaris d'arreu d'Espanya i també de França. Si el voleu sentir algun cop en directe, és molt fàcil que us el trobeu aquí a la seu de Flamencologia Terrassa, on, per exemple, organitzen vermuts flamencs cada dissabte a les 11 del matí. Doncs màxim respecte per una cosa que no és gens fàcil, com és cantar aquestes saetes. Gràcies, Enric, que vagi bé també i bona Setmana Santa. I com hem vist, som a les portes d'una setmana important per a les persones cristianes, ja que són moments de reconnectar amb les seves creences. Una dimensió espiritual que no necessàriament ha de ser d'una religió concreta, que es converteix en especialment important quan s'ha de bregar amb una malaltia greu o la mort d'un ésser estimat. Conscients del daltabaix que suposa un procés com aquest, a l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona tenen un equip pioner d'agents espirituals que ajuden a pares i a mares en el procés de malaltia dels seus infants. El perfil d'un acompanyant espiritual és de alguien que acompaña en la dimensión espiritual independientemente de la religiosidad que esa persona tenga. Desde la comprensión de los recursos de fortaleza que tiene la persona con quien trabajamos, a quien acompañamos, para
para poder potenciarlos en el afrontamiento de una enfermedad. Cuando ocurre una enfermedad, cuando ocurre una enfermedad grave o cuando ocurre una muerte, está la pregunta inmediata: ¿por qué? ¿Por qué a mí? ¿Por qué me pasa esto? Esto remite a una necesidad de dar sentido a esto que no lo puedo entender. Hola, buen día. Nosotros trabajamos aquí básicamente en este hospital, que es un hospital materno-infantil. Trabajamos también con niños y adolescentes, pero siempre a través de los papás y de las mamás. Lo primero que hacemos en los diálogos iniciales es escuchar. Entonces, en ese relato que va haciendo una narración. En esa narración, más que escucharlo yo, que también, se va escuchando la persona. Y esto, que puede ser algo simple o algo muy difícil o indigerible, como por ejemplo estamos aquí en el Cancer Center, el cáncer de un hijo, que es intragable, es indigerible, al ir escuchándose en el relato va poco a poco valorándolo de otra manera, integrándolo en esto que le sucede, que es la fragilidad humana, porque estas cosas nos decimos, esto no nos puede suceder, un niño no puede morir, pero desgraciadamente esto sucede. La respuesta a esas preguntas, con el tiempo y muy lentamente cada persona se la va a ir dando. Una de las preguntas que hacemos es, ¿qué es lo que te da fuerza en este momento? Entonces, buscamos esas fuentes de fortaleza para potenciarla. Si la persona es creyente y le hace bien rezar, pues la acompañamos a rezar. Si la persona tiene una espiritualidad que la ha construido en base a la lectura y a la meditación, generamos espacios para que esas fuentes de fortaleza puedan ir nutriéndolo en este proceso de aceptación, de ir descubriendo que esto, por muy malo que sea, también es una oportunidad de crecimiento. Esto no se puede decir al principio cuando uno está en el impacto de una enfermedad. Nosotros sabemos, porque lo hemos visto y experimentado, que después de un tiempo las personas van abriéndose a esta situación nueva que les sucede y descubren una cantidad de valores, de potencialidades. Son las situaciones difíciles, desgraciadamente, son esas situaciones las que nos hacen crecer. Nos disponemos a caminar hacia nuestro interior, hacia ese lugar donde nos encontramos con el núcleo profundo de lo que somos. Lo que hacemos en estas meditaciones son silencios guiados, para que a través de aprender a hacer silencio, poder acallar tanto ruido de la mente y poder encontrarnos con lo más profundo de nosotros mismos. Entonces, le llamamos silencios guiados y están abiertos a todas las personas que quieran participar. De hecho, habíamos comenzado haciéndolo para familias, pero a las meditaciones que hacemos cada día vienen muchos profesionales. Yo creo que lo que más ayuda ante situaciones así es cuánto has potenciado esta dimensión tuya, en una religión o fuera de ella. O sea, lo que más ayuda es precisamente esta potencialidad que cada uno tiene, uno la desarrolla o no, porque la hora de la verdad viene cuando vienen los problemas. Por eso lo más importante es de una religión o de una espiritualidad, sea una religión determinada, pero que sea desde una convicción personal, desde un trabajo tuyo, desde un descubrimiento que requiere de un trabajo y de tiempo, pero que eso nutre para siempre, ¿sí? Porque es ayuda a esbozar respuestas a estas preguntas que nunca terminaremos de responder, que es ¿quién soy? ¿Qué hago aquí? ¿De dónde vengo y a dónde voy? Dèiem que la Setmana Santa en origen és un temps per reconnectar amb les creences religioses, una realitat que ha anat canviant amb el temps fins a convertir-se només en un període de descans i de vacances per la majoria. I és que un terç de la població no sap o no té clar què se celebra exactament per Setmana Santa i un 84% de la població catalana no practica, per exemple, l'abstinència de carn per Divendres Sant, que és una de les tradicions més clàssiques d'aquestes dates. Són dades que surten directament de la darrera enquesta que ha publicat el Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat i que demostra que, en certa manera, s'està perdent la cultura religiosa i l'origen de moltes de les festes que celebrem, o com a mínim les desconeixem, quins són aquests orígens. La religió fa anys que va deixar de ser una assignatura obligatòria, per exemple, a les escoles, i vivim en una societat que es defineix laica. Això, però, justifica res?
Doncs tot plegat ho traslladem al nostre convidat d'avui, el Guillem Gotxal. Què tal, Guillem? Molt bona tarda. Bona tarda. Gràcies per venir al Via 15. El Guillem és professor de primària, exactament d'una cultura religiosa, és membre de la confraria de la Puríssima Sang de Barcelona i tu et defineixes com un curiós de les tradicions. Exacte. Per tant, anem a parlar de tradicions. No sé si aquestes dades que donava el CEO justament aquesta setmana t'han sorprès. Un terç de la població no sap de què va la Setmana Santa, d'on ve la Setmana Santa. De fet, com a curiós, també les havia consultat, no? I en part em van sorprendre, però en part no em van estranyar, no? Perquè és cert que aquesta presència, no? Aquesta diversitat o aquesta riquesa que hauríem de tenir en els nostres carrers, en el nostre dia a dia, no és una cosa que es faci present o es manifesti, no? I a més també comptem amb molta ignorància o fins i tot amb indiferència de tot això. Que un terç no sàpiguen d'on ve la Setmana Santa pot tenir una lectura, però que un 84% dels catalans no segueixin, per exemple, el dejuni de carn, que s'ha de fer, tradicionalment es feia sobretot els divendres de Quaresma i divendres sant, això potser ja no et sorprèn tant. No, perquè de fet crec que l'interessant és el fet de conèixer per què es fan les coses. No? Quan coneixem el sentit és quan ens podem sentir més propers o menys al que és el que es fa. Que no es faci dejuni, això cadascú és la seva opció. Tu expliques cultura religiosa a nens de primària, per tant tenen menys de 12 anys. Exacte. A quines edats dones classe? Doncs jo concretament a nens de 7 i 8 anys. D'acord. Clar, què els hi expliques sobre religió a uns nens i nenes que segurament la religió potser no la toquen gaire a casa, no ho sé, però què els hi expliques o com els hi expliques? Com? Tinc la sort de treballar a una escola que aquestes preguntes, no, se les van fer en el seu moment, ens les continuem fent, i es parteix molt des del diàleg interreligiós. I, per tant, la base en qualsevol diàleg és, primer de tot, tenir clara quina és la teva postura, quina és la teva opinió i quins són els teus orígens. I a partir d'aquí és quan pots interlocutar amb l'altre, amb les altres religions. I aleshores el programa que planteja és precisament poder parlar, no, de primer conèixer per què estem fent les coses, què estem celebrant, aterrar-ho des d'una dimensió molt humana, molt propera, no? Ara doncs, estem en Quaresma, és un temps de preparació, i qui no es prepara per un gran esdeveniment a casa seva, ja sigui perquè naixerà algú a la família o perquè ens arriba un viatge i per tant hem de preparar les maletes, i l'important, com a bona didàctica, és poder-ho aterrar a la seva realitat. I com ho fas per aterrar-ho a la seva realitat? Clar, com... Doncs en aquest cas, no, ara la Setmana Santa, vam primer plantejar-nos, no, perquè la Setmana Santa és indestriable del que és el Carnestoltes, de què és la Quaresma i després el que serà la Pasqua, no, tot i que a nivell social ho veiem tot molt fragmentadet, forma part de tot un cicle festiu que té relació des de amb les estacions, no, ara just hem entrat a la primavera, també amb grans preguntes o qüestions que ens hem fet com a persones, i en aquest cas la Setmana Santa doncs, ve després d'una Quaresma on ens van fer uns propòsits de treball, d'ostres, què fem cada dia, no? Aquest any han sortit també coses meravelloses, no? De nens dient, home, doncs potser intentant no jugar tant amb les tauletes, puc guanyar temps per jugar a jocs de taula amb la meva família. No? Vam estar preparant-nos tot això, i després doncs, va ser, ostres, bé, la Setmana Santa, els catòlics, perquè això també insistim molt, no? O insisteixo, de dir, tot això són les celebracions que fa la gent que hi creu, i a més també les comparem amb altres celebracions que poden tenir punts en comú. Quan vam estar parlant de la Quaresma, vam parlar també del Ramadà en el sentit de dejuni o abstinència. I ara que parlàvem de la Setmana Santa, que és per celebrar la Pasqua, hem estat parlant també de la Pasqua jueva. Et qüestionen molt per això, els nens? Vull dir, fan preguntes que no sé si saps contestar moltes vegades, perquè ara les noves generacions tenen un esperit crític potser més accentuat del que teníem nosaltres quan érem petits. Sí, et qüestionen moltes de les coses que els hi expliques? Sí, et qüestionen i a més, a part de qüestionar, també donen unes opinions molt interessants. Ara m'has fet recordar-lo, m'has fet pensar amb una nena, no, en aquest cas era de primer, que un dia parlant-ne em pregunta, ostres, com és que tots els amics de Jesús eren homes? I aleshores, clar, això també fa, no?, plantejar-te tu coses, i també fa que
hagis d'intentar o hagis d'explicar quin és el punt de vista o el per què, no? Donar una resposta, i si no la saps també és important en educació, penso jo, de dir, doncs mira, no ho sé, però gràcies per preguntar-m'ho. Bueno, però a partir d'aquí es pot generar un debat, més enllà del que és la qüestió religiosa. No, i quin és en aquestes edats també, doncs quin és el paper d'aquests amics de Jesús o de les dones, o quines dones tenim, vull dir, pots plantejar molts altres treballs. Ara estem parlant de la Setmana Santa, però bàsicament tot el nostre calendari festiu i també laboral, evidentment, perquè una cosa va lligada a l'altra, té un origen religiós. Nadal, la Setmana Santa, moltes festes que són patrons, patrones, verges... Que anem desconeixent cada vegada més l'origen d'allò que estem celebrant, sense pensar gaire més ni plantejar-nos-ho. Tu creus que hi sortim perdent, en general? O forma part de la progressió de la societat? Jo crec que, en general, sortim perdent. Vull dir, perquè en el fons les tradicions ens parlen de qui som i d'on venim i també cap a on anem, no? La gràcia d'una tradició o d'un ritual és una qüestió que és cíclica, que saps que passarà, per tant ja saps que, no?, l'any vinent també tornarem a celebrar Setmana Santa, i que potser estaràs en un estat diferent, no? Però aquesta anticipació i aquest cicle és el que ens connecta. Per tant, clar, cada cop anar desconeixent més, penso que és com en qualsevol àmbit de la vida, no? Que si no coneixem les coses de per què ho fem, correm el risc de que ens venguin, no?, allò de cat per llebre. Ja potser qui et pugui qüestionar, home, però l'Església s'ha acabat apropiant de festes que abans eren paganes, la festa de la primavera, la festa del solstici d'hivern, la festa de l'estiu, Sant Joan, que no deixa de ser un sant. Tu què respons a aquestes qüestions? Que en el fons lo de l'apropiament, totes les religions són sincrètiques, és a dir, són una barreja de moltes coses. I quan parlem d'aquesta apropiació, qui s'ho apropia? S'ho apropia la institució? S'ho apropia qui ho practica? Que una Mare de Déu s'assembli a una deessa grega? Ha sigut l'Església, institució que ho ha fet? Ha sigut el propi poble que, per assimilació d'una imatge, ha volgut muntar-la de la mateixa manera? En el fons són barreges, i ens van parlant de missatges que són completament humans, i crec que l'important és anar a l'arrel de les coses. Guillem, t'he presentat abans que formes part d'una confraria, la de la Puríssima Sang de Barcelona, és una de les més antigues que hi ha a Europa, diria, més o menys. No t'enganyaré si et dic que em sorprèn que una persona de la teva edat formi part d'una confraria d'aquestes característiques. No sé si encara pesen massa els estereotips sobre aquest tipus d'entitats. Completament. De fet, sobretot a la vida religiosa, no? Assimilem que les esglésies estan plenes d'un pentó cromàtic de tint de cabell, però jo en tinc poc, però les esglésies, les confraries, són espais, com és la societat, també molt diversa, no?, en aquest sentit. I en aquest cas, la confraria de la Puríssima Sang s'allotja, no?, d'alguna manera, a la Basílica de Santa Maria del Pi, que és una església que, a part de la seva pastoral, també va destinada a parlar de la cultura, no?, de com a través de la cultura també es pot viure l'Evangeli, també es pot ensenyar l'Evangeli, convidar la gent a conèixer, i si es vol afegir, que s'afegeixi, i encantats tots. Hi ha relleu generacional, llavors? Que dona la sensació que és com una mena de cultura que es va esgotant. Cada vegada, doncs, els capellans, per exemple, són més grans i costa trobar-ne. A les confraries dona la sensació també. Tu creus que hi ha un relleu al darrere? Jo crec que hi ha una crisi en general, no? Hi ha com molts estudiosos que parlen de crisis així com multidimensionals, i la qüestió del relleu crec que no és una cosa patrimonial i exclusiva de, en aquest cas, de les confraries o de qualsevol altre tipus d'activitat, no? Hi ha qui parla de crisis i de compromís, hi ha qui parla de crisis de valors. Jo penso més que hi ha una sèrie de valors que, a dins de la priorització que podem fer, han passat en segon terme. I aleshores l'important és poder explicar, no?, i poder convidar. A mi, jo, com molta gent ara aquests dies, no?, que tinc vacances, per sort, també com a mestre, tot i que no les podré gaudir com molta gent es pensa, perquè estaré molt enfeinat amb temes de la confraria, i dic, no, mira, diumenge vaig a missa, o tal dia fem el dijous, no?, el proper dijous, a les 9 fem el Via Crucis. Oh, tu fas això? I dic, sí, si vols venir, vine, vull dir, no mossega ningú, i descobriràs a veure què et sembla. I després en parlem d'aquest
què t'ha semblat? Guillem, moltíssimes gràcies per haver vingut al Via 15. Molts ànims pels dies que venen, que seran intensos. Bastant. Però no dubto que ho diràs. Això tu som. Dius que venen dies complicats, però segurament... De feina, feina, al final... Un altre tipus de feina, exacte, quan no tens l'escola, en aquest exacte cas. Que vagi molt bé. Bona Setmana Santa. Bona Setmana Santa. Fins a propera. I bona Pasqua. En breu passem per l'escola Les Corts de l'Hospitalet, on apliquen teràpies amb gossos per infants i per joves amb necessitats especials. I anirem per veure quins beneficis suposa per ells aquesta teràpia. I també passarem per Viladecans, on s'ha viscut amb molta expectació l'arribada de la Volta a Catalunya. Parlarem amb els veïns d'aquest municipi per veure com han viscut una etapa que s'esperava, ja ho diem, molt intensa. I avui hem sabut que un veí de Sabadell es va suïcidar dimarts passat després de ser desnonat del pis on havia viscut els últims 30 anys amb la seva parella. La plataforma d'afectats per la hipoteca ja ha denunciat els fets. En volem saber més. Sílvia Fernández, des de Sabadell, molt bona tarda. Quina és la situació? Sí, Vanessa, doncs com ara mateix explicaves, la plataforma ha fet públic que es tracta de l'Àlex, un veí major de 70 anys que vivia amb la seva dona a un pis des de feia més de 30, però que durant l'últim any no havia pogut fer-se càrrec de les despeses del lloguer. Els fets van tenir lloc dimarts passat, quan una comitiva judicial va acudir al domicili per dir-los que havien de marxar i en veure la situació de la dona, que és una dona amb mobilitat reduïda, van haver de trucar als Mossos i també al 112. Segons es denuncia, el mateix comunicat de la plataforma, l'home va sortir de l'immoble en total estat de xoc i després va treure's la vida a un parc proper a la zona. La PA culpabilitza el sistema capitalista perquè diu que posa per davant els beneficis d'uns pocs a la vida de molts altres. Els suïcidis fruits de desnonament són assassinats d'un sistema que posa per sobre de la vida de les persones la mercantilització d'un dret com és l'habitatge, tot el que és els guanys de les multinacionals i de les grans empreses es posen per sobre de la vida de les persones. També des de la plataforma apunten que desconeixien la problemàtica d'aquesta parella, ja que es tractava d'un desnonament invisibilitzat pel mateix estigma i la vergonya que tenien els afectats. Nosaltres ens presentarem a través de les veïnes, no era un cas que tinguéssim a la nostra assemblea, perquè si no haguéssim fet un acompanyament. Els desnonaments normalment són una cosa que sembla que passa tan quotidianament que les tenim supernormalitzades, però en aquest cas al final ha tingut com un final molt tràgic i creiem necessari que se sàpiga el que ha passat i per què ha passat. Segons el Tribunal Superior de Justícia, el cas portava obert des de l'abril del 2022 i en aquest cas la dona era la demandada i és per això que no es va poder retenir l'home en el moment del desnonament. En aquests moments, ara per ara, la dona es troba ingressada a l'hospital perquè no es pot valdre per ella mateixa per la seva situació, pel seu grau de dependència, i també hem d'explicar que l'Ajuntament de Sabadell s'ha pronunciat al respecte mostrant la seva disposició a pagar els costos de l'enterrament i del comiat de la víctima, a la qual els veïns recorden com una persona que sempre estava disposada a donar un cop de mà en tot. També el consistori destaca que no tenien cap informació ni prèvia ni directa de la circumstància que estava vivint aquella parella i també que oferiran una alternativa adequada residencial a la dona perquè pugui tirar endavant. Una història duríssima i tràgica, la d'aquesta parella, d'aquesta família. Gràcies, Sílvia, des de Sabadell. Que vagi bé i bona tarda. L'ús de la teràpia assistida, canviant totalment de tema, amb gossos per infants i joves amb necessitats especials, és una pràctica cada vegada més reconeguda i més utilitzada en el camp de l'educació i de la salut. L'apliquen a l'Escola d'Educació Especial Escorça, a l'Hospitalet, en col·laboració amb l'Associació Catalana Itacan. Laia Pérez, què tal? Molt bona tarda. Explica'ns exactament de què va aquesta teràpia. Molt bona tarda, Vanessa. Doncs implica la interacció entre els gossos i els nens per millorar la seva comunicació. Ens han explicat que, depenent les característiques de cada alumne, treballen d'una manera o d'una altra. En aquest cas, en l'escola Escorça, que treballen amb nens amb necessitats específiques, es centren amb els estímuls sensorials i psicomotors a través de la connexió directa amb els gossos. Això els ajuda a relaxar la seva musculatura i a tranquil·litzar-se.
aporta tot el que és a nivell sensitiu, de relació amb el... amb els gossets, amb els companys, o sigui, això és una de les coses que a nosaltres ens va agradar més. Sobretot, tenim la sort de que aquests gossets no s'espanten, vale? Estan acostumats a tractar amb nens i llavors a nosaltres ens dona molta confiança. En aquest cas, ens centrarem molt en l'estimulació sensorial, intentant reduir l'espasticitat a través del contacte amb els gossos, no? Que puguin relaxar la musculatura, perquè el contacte directe amb el gos el que ajuda és a això, a relaxar amb l'escalfor, les diferents textures. La presència dels gossos ajuda a aquests nens a reduir l'estrès i l'ansietat que tenen i, a més, els dona una sensació de calma i seguretat. La monitora de l'Associació Catalana Itacana ens ha explicat que gràcies als animals, a aquest tipus d'animal, els gossos, i el que transmeta, acaba sent una de les teràpies més recomanades pels nens i nenes amb aquestes necessitats especials. Els gossos els accepten tal com són. O sigui, vivim en una societat plena de prejudicis, vale? I al gos és igual això. O sigui, el gos t'acceptarà sempre, siguis com siguis, facis el que facis, perquè tenen aquesta capacitat d'estimar d'una manera que les persones encara hauríem d'aprendre, no? I suposo, no?, que és aquesta manera de ser, aquest amor que poden transmetre, que és el que ajuda a connectar directament amb els nois. L'escola Escorça és un centre d'educació especial concertat que es va crear el 1978 i ja fa molts anys que demanen més ajudes i un local amb millors condicions per treballar. Actualment són 31 alumnes repartits en tan sols 4 classes. Amb la Setmana Santa per davant, el que molts estaran preguntant és i quin temps farà els propers dies? Doncs això només ens ho pot explicar el Lluís Mi Pérez. Com els gelats a l'estiu, les crispetes al cinema o els glaçons a les discoteques, estem molt sol·licitats aquests dies els homes del temps. Hola, què tal? I les dones del temps. I és que ve la Setmana Santa i ja molta gent que es comença a bellugar amunt i avall, podem dir de partida que tot el que és el gruix de la Setmana Santa, per tant, dijous a la tarda, divendres, dissabte, diumenge, dilluns de Pasqua, sembla que seran de vents de garbí, per tant, amb un ambient una mica més eixut i una miqueta més càlid. I, en canvi, els primers dies, per tant, diumenge, dilluns i dimarts, un temps més ennuvolat i més fresquet. Unes pluges que arribaran a principis de la Setmana Santa, però quan no sigui el gruix de dies de festa, i que serviran per humitejar una mica el terreny i per fer pujar un palet als embassaments. Mireu una imatge també amb aquest polsim a suspensió, aquest ambient tèrbol que podia copsar en Miquel des de Coll de Nargó. Aquesta imatge d'aigua és el pantà d'Oliana, que de mica en mica va agafant una mica més de pols, una mica més de salut. Ja diem, a principis de la setmana vinent esperem una mica més d'aigua i neu una altra vegada al Pirineu. Però, de moment, el dissabte poca precipitació tindrem. Simplement núvols que aniran a més durant la tarda, sobretot a les comarques de Girona, a l'igual que l'àrea metropolitana de Barcelona, i ja al vespre de dissabte algun plogim aproximadament entre la Garrotxa, el Ripollès, la banda del Gironès, la Selva o el Vallès Oriental. Més sol quan més cap al sud, gran part del dissabte, i la temperatura alta, però ja no serà tant com avui. Recordem que avui més de la meitat de Catalunya s'ha mogut per sobre dels 25 graus. Doncs demà ja costarà arribar a aquesta fita dels 25, però no pas dels 20. I el matí serà poc fred de moment. I el diumenge serà una jornada en la qual els núvols seran més freqüents, aniran a més, especialment a les comarques de Girona i Barcelona, sobretot quan més cap al mar, i fins i tot ja aquests núvols, podríem dir com una mena de taca d'oli, s'aniran estenent també a les comarques de la costa de Tarragona. Els núvols que hi haurà aproximadament entre el Baix Llobregat i el Gironès, aquesta banda centre i nord del país, doncs fins i tot acabaran deixant alguns plogims. No serà estrany que diumenge al matí comenci plovisquejant, no pas, doncs caient aigua a bots i barrals a ciutats com Barcelona. I també el diumenge tira cap avall la temperatura, un ambient que es farà ja més normal, i mireu, les màximes ja es mouran a gairebé tot el país entre els 15 i els 18 graus, i el que dèiem, dilluns sí que arriben pluges. Bon cap de setmana! Nova etapa avui de la Volta a Catalunya, que ha tancat etapa al Baix Llobregat. Al final ha estat a Viladecans i era una bona oportunitat per saber si Pogacar mantenia el liderat. Anem fins a Viladecans, que tenim el Josep Cullell allà. Josep, què tal?
Hola, molt bona tarda. A veure, explica'ns quin ha sigut l'ambient que s'ha viscut en aquest tancament d'etapa. Bona tarda, Vanessa. Doncs fa unes dues horetes per aquesta rotonda que podeu veure aquí darrere meu és on han passat tots els ciclistes d'aquesta cinquena etapa de la Volta a Catalunya. I què us podem dir de l'ambient? És a dir, hi ha vegades que us diuen que hi ha moltíssim, que hi haurà moltíssim ambient i això genera unes expectatives que després no es compleixin i per tant acabes decepcionat. En aquest cas teníem les expectatives molt altes i tot i així hem acabat sorpresos perquè veieu la quantitat de persones que han vingut aquí avui a Viladecans per veure els seus ídols i per veure el final de la volta en una etapa que ha estat espectacular. Els viladecanencs feia temps que demanaven que un tipus d'esdeveniment d'aquest nivell esportiu vingués aquí al seu municipi i hem pogut parlar amb algun d'ells que ens han destacat diverses coses. Primer, ens han dit que s'ha d'impulsar el ciclisme perquè és una forma de mobilitat sostenible molt bona per ells i estaven molt contents de poder estar per aquí, al voltant, a Viladecans, a veure els seus ídols en aquesta cinquena etapa de la Volta Ciclista. De fet, el mateix Ajuntament de Viladecans ens comentava que amb la quantitat d'esportistes campions olímpics que hi ha aquí a Viladecans, un d'ells, per exemple, Sergio Garrote, que ha sigut un dels anfitrions d'aquesta Volta Ciclista, feia temps que intentaven buscar aquest final d'etapa, perquè sí que la Volta Ciclista Catalunya havia passat per Viladecans, però encara no hi havia hagut aquest final d'etapa com ha sigut avui. A més, un final d'etapa que s'ha viscut amb moltíssima intensitat, amb molts corredors agrupats i que s'ha acabat decidint l'esprint. Un esprint que s'ha acabat emportant el francès Alex Lawrence i que, tot i així, no ha significat un canvi a la general i és que, comentava la Vanessa a l'inici, Tadej Pogačar, doncs, es manté líder el ciclista Tadej Pogačar, que ha sigut un dels que ha generat més reaccions, seguit per un dels herois locals, per Mikel Landa, algun espanyol, que està a 2 minuts de Pogačar i que, per tant, posa aquest final de la Volta Ciclista a Catalunya la mar d'emocionant. Doncs està tot un esdeveniment, ho veiem claríssimament. Gràcies, Pep, que vagi bé també i bona Setmana Santa. I acabem amb la música, amb el so asturià de Rodrigo Cuevas, que toca avui al Gran Teatre del Liceu. De fet, es tracta d'un espectacle més enllà de la música en què l'artista traslladarà els espectadors a una romeria asturiana, un show que amb la transgressió habitual de Cuevas anirà més enllà de la celebració tradicional. Això sí, no queden entrades, però no patiu perquè podreu recuperar aquest espectacle a la vostra televisió local el proper dilluns de Pasqua, l'1 d'abril, a partir de les 10 de la nit. Nosaltres ho deixem aquí, ens agafem uns dies de vacances i tornem el dia 2 d'abril per fer més Via 15. Que vagi bé, bona Setmana Santa. A la xarxa més, més documentals. Tu notes quan una cosa no arriba, quan a aquesta coreografia li falta alguna cosa, li falta una força que no està arribant. Per molt que estigui rendint l'equip, no funciona igual. Ostres, no estem a dintre de la coreografia com hauríem d'estar, no? Arran de la conversa amb el meu pare, poso rum a l'edifici que acull el Consolat de Mar des de fa més de 750 anys. Em sembla increïble que hi hagi una institució tan important a la ciutat, amb tants segles de vida, i que sigui tan desconeguda en general, inclús pels mateixos barcelonins. És que el mar ha sigut sempre l'autopista que va fer servir els nostres avantpassats per portar la mercaderia d'arreu a arreu i, sobretot, i per damunt de tot, per portar la cultura d'un lloc cap a l'altre. A un quart d'una del migdia d'aquell dijous 29 de desembre de 1881, arribava per les vies el primer tren de la història a Vilanova i la Geltrú. La popularitat és tan gran que és impossible deixar de parlar de Vicent García, de manera que sempre és vigent. En un aspecte o un altre, sempre és vigent.
I de la mateixa manera que els seus versos corren de boca en boca, doncs també corre de boca en boca aquest imaginari que acaba configurant un personatge de llegenda. La xarxa Més, la teva plataforma de qualitat, proximitat i gratuïta. Bon dia. El servei d'entrega a domicili de Bon Preu Esclat Online arriba a Barcelona. O, si ho prefereixes, el punt de recollida més proper. El quilòmetre zero més a prop que mai. Pots veure platges daurades. Pots veure monuments històrics. Pots veure vinyes centenàries. Plats plens de likes. O grans emocions. Ara, quan vius la Costa Daurada de veritat, si connectes amb la seva gent i amb la teva, t'adones de per què és única. Costa Daurada. Quan la vius tota, la veus tota.